Bé, bona tarda, avui anem a fer les socials. Ja sé que són les 4, o sigui que ho farem rapidet i intentaré fer el millor que pugui. Doncs si ho vols fer el millor que puguis, calla, home, calla! Oh, que pesau! Ai, Raquel... Vinga, Joan, no t'empanis, que encara preguntarà. Joan? Joan? Em pots repetir la pregunta, sisplau? Que com eren els pintors del neoclassicisme? Diguem que els pintors eren originals i volien remarcar les diferències respecte a les altres èpoques. Volien ser diferents respecte a altres temps i per això eren originals. Sí, però com era la pintura? Vas bé, vas bé. Ring, ring! Un moment, que vaig a veure qui és. Sandra, qué pesado, ¿eh? Ay, qué cosa más pesada. ¿Cuánta razón tienes, hija mía?